Pasqual Maragall, 127è president, 2003-2006. Net del poeta Joan Maragall, Pasqual Maragall i Mira va néixer a Barcelona l'any 1941. Després de desenvolupar una intensa activitat acadèmica, que compaginaria amb la seva feina al Gabinet Tècnic de l'Ajuntament de Barcelona, l'any 1978 es doctorà en Economia per la UAB. No fou fins a la celebració de les primeres eleccions municipals democràtiques quan va passar definitivament a l'acció política, participant en la candidatura del Partit dels Socialistes de Catalunya a Barcelona. L'any 1979 formà part de l'equip de govern de l'Ajuntament. L'any 1982 va esdevenir alcalde en substitució de Narcís Serra. La celebració dels Jocs Olímpics el 1992 a la capital catalana li va permetre liderar un model de desenvolupament urbà reconegut internacionalment. El 1997, Maragall va donar per acabada la seva etapa com a alcalde. El 1999 es va presentar per primera vegada a les eleccions autonòmiques, encapçalant la candidatura de PSC Ciutadans pel Canvi. 4 anys més tard, el 16 de desembre de 2003, fou elegit 127è president de la Generalitat. Sota el seu mandat, l'horitzó cívic de la Catalunya dels 7 milions vingué acompanyat del nou horitzó polític. Un nou Estatut d'Autonomia per a Catalunya, aprovat en referèndum el 18 de juny de 2006. Les eleccions de l'1 de novembre de 2006 significaren la fi del seu mandat. El 24 de novembre, el Parlament de Catalunya investia com a nou president de la Generalitat José Montilla.